Nyam. Fa molt de temps hi havia un drac que volava sobre les serralades catalanes, treia foc per la boca i espantava els camperols amb el seu ale pudent. El drac vivia en una cova als afores del poble. Quan el drac tenia gana, sortia pels camps a la recerca d'animals. Li agradava tot: ovelles, xais, bens, vaques. Però va arribar un dia que ja no va quedar més bestial i el drac encara tenia gana. El poble, espantat per la fam del drac, va decidir de collir cada dia una noia pel sorteig. La noia triada pel sorteig havia d'anar davant la cova del drac per ser l'abat d'aquest. Heus aquí que la primera dona escollida va ser la princesa del rei Ramon. El rei, la princesa i tota la cort reial ploraven pel destí de la bella princesa. La pena i els plors del regiment van ser tan forts que la notícia va travessar fronteres. L'endemà, a l'alba, la princesa sortí del castell i enfil el camí per anar a la cova del drac. En arribar davant la cova, la princesa plorava tant que va despertar el drac i aquest va sortir tot enfadat. La princesa, tota tremolosa, esperava el seu trist destí quan va sentir la veu d'un cavaller que li va dir: «Princesa, no tingueu por, que jo, el cavaller Jordi, us salvaré». El drac amb el foc i el cavaller amb l'espasa van iniciar una lluita on acaba vencent el valedor cavaller. De la ferida del drac va sortir un riu de sang que, en arribar a terra, va fer néixer un roser ple de boniques roses vermelles. El cavaller agafava una rosa i la va regalar a la bella princesa en senyal del seu amor. Per això, per la diada de Sant Jordi, els cavallers regalen una rosa a les seves estimades en concepte d'amor, protecció i llibertat.